Passo per casa teva o quedem a algun lloc? Quedem a algun lloc. Decidim què fem. No sé, com tu vulguis. Com que tu te'n vas? Sí, bueno, després m'aniré cap a Llenç. Molt clar. Està clar. Bueno, doncs anem a buscar les alfombres i llavors ja veurem què fem, vale? Bueno, vale. Vale, doncs vinga, fins després. Adéu. Adéu. Què? Era el so de la comunicació. És igual. Per què comunicació representa que és quan estableixes conversa amb algú i dius comunica al telèfon? Sí. Quan penja. I quan estàs parlant dius no comunica i seria quan comunica, no? Què? No l'he entès. Ens queda un quart d'hora i jo em dutxo 5 minuts. És supermaca la llum que hi ha, però és com molt... Mira. Oi? Jo tinc una foto aquí molt maca. Ah, bueno, teniu. Sí. Aquesta llum iguala.